Omplim el recipient d'aigua, deixant 1 centímetre lliure. Agafem el paper de cuina i posem l'agulla a sobre. Agafem l'agulla i el paper i els deixem a sobre l'aigua. Esperem que el paper es desfaci i així es començarà a formar la capa superficial. Amb l'altra agulla haurem de donar petits cops al paper perquè així s'enfonsi i es separi de l'altra agulla. Gràcies a la capa superficial que s'ha format, l'agulla flota. Agafem la segona agulla i la deixem caure a l'aigua. Veiem que aquesta s'enfonsa, ja que no té paper i aquest no l'ha deixat que s'apoyi sobre la superfície del líquid. Com que no ha tingut prou temps per apoyar-se en la capa superficial, s'ha enfonsat gràcies a la seva densitat. Quan trenquem la capa superficial, l'agulla que estava surant s'enfonsa. Aquest experiment es pot fer gràcies a la tensió superficial. Aquesta és deguda a les forces de cohesió que uneixen el líquid, és a dir, les molècules d'un líquid pateixen forces de les seves molècules veïnes en totes direccions. En canvi, les que estan a la superfície només reben la força de les molècules de baix i dels seus laterals. Així es forma una capa fina que és atreta fortament cap al líquid, la qual és més difícil de travessar que una altra part que no sigui aquella.